Ah, via, que no miro el programa. Ja ho saps, que no hi veig bé. Però quan l'operen de cataractes? D'aquí un any. Clínica Diagonal? Visita demà passat i cirurgia la setmana que ve? Fantàstic, gràcies. Ai, que bé. Cirurgia per molt menys del que s'imagina. A Clínica Diagonal. Jo sóc usuari de Clínica Diagonal.